concepte que fa referència a l'ajuda desinteressada i voluntària d'una persona o organització cap a un país o poble que és conscient de la necessitat d'ajuda que pateix. Així es defineix la cooperació, un terme que ha guanyat força en els darrers anys pel constant augment de les desigualtats arreu del món. Mar, Alba i Marina són capdavanteres en aquest àmbit. Mar fa treball a casa nostra, forma part de Creu Roja i presta ajuda en diferents àmbits. Alba, per contra, fa força a l'altre costat. És una ferma activista pels drets del poble saharaui i porta més de 5 anys viatjant al desert per prestar ajuda humanitària. Marina fa pinya entre els més joves perquè siguin conscients de les necessitats d'altres països i l'oportunitat de crear un món més just, igual i cohesionat.